L'Assemblea a Calella, la plataforma Calella per la Independència i la CUP demanen i exigeixen responsabilitats per l'afer del policia nacional que dimecres passat es va orinar a sobre d'una estelada. Aquest dissabte una quarantena de persones s'han concentrat a les portes del pub Golden Globes per mostrar el seu rebuig a l'actitud del policia nacional. Els convocants han volgut mostrar de manera pacífica però contundent uns fets que qualifiquen de vergonyosos, incívics i intolerants. I en els nostres polítics que no en tenim prou que es faci una protesta i dir que això és incívic, que és vergonyós. No en tenim prou. El que volem són responsabilitats i exigim responsabilitats. Com comentàvem, doncs, de la mateixa manera que la nostra gent quan va a un estadi de futbol o un estadi de bàsquet i per mostrar el seu sentiment darrere d'una bandera és detingut, és jutjat amb un judici ràpid i és multat amb 600 euros, doncs un acte com el d'ahir ha de tenir una resposta contundent i no enteníem com no havia hagut una denúncia el mateix dimecres a la nit quan la policia local i els Mossos d'Esquadra van estar aquí, van veure els fets i no ho van denunciar, vaja. L'acte es va fer a les 5 de la tarda just davant d'aquest conegut pub i va incloure una dosi d'humor, ja que els convocants van regalar al propietari del local, a banda d'una nova estelada, un orinal per si cap altre policia té ganes d'orinar. Hem agafat una mica de broma i ironia amb aquest orinal, perquè Calella sempre ja fa temps que hem estat lluitant per al turisme de borratxera, que és el que va passar una mica el dimecres a la nit, que aquesta gent va acabar borratxa i va acabar pixant a fora al carrer, i amb aquest orinal el que volíem és que aprenguin a ser cívics i que li hem donat a en Richie, el propietari del Golden Globes, perquè si tornen a venir que tinguin a prop un orinal perquè no passi això, no? Era una mica per treure una mica de ferro en l'assumpte. Per la seva banda, els membres de la CUP consideren que aquest no és el primer incident d'aquestes característiques. No són els primers incidents que passen, sospitem que no seran els últims i d'alguna manera s'ha de notar i s'ha de veure que la ciutadania de Calella rebutja la presència d'aquesta gent a la nostra ciutat. Des de la CUP ho hem anat dient, sembla que ningú ens fa cas, però el que queda clar és que a la ciutadania no li agrada aquesta situació i d'una manera cívica i d'una manera exemplar fem evident el nostre rebuig i ha sigut un petit acte simbòlic per evidenciar tot això. Recordem que l'alcaldessa Montserrat Candini ha demanat al director general de la Policia Nacional, Ignacio Cosidó, que s'actuï en conseqüència sobre aquest afer.